Aquí el que hem fet és mirar quines dades hi ha, on s'ha aplicat, quines conclusions han arribat, quins impactes han produït. Creiem que amb el tema de polítiques de rentes cal avançar, s'hi han de posar més recursos. L'abans que es faci s'ha de fer amb molta precaució per la dimensió econòmica de la que estem parlant. Avui i en els propers anys no es pot pagar una renta garantida de ciutadania. Vostès saben que ja hi ha prou dificultats per atendre aquest tipus de renta, doncs ara imagini-se una renta bàsica universal. I la cinquena conclusió és que per avançar en la política de renta s'han de fer reformes molt importants, reformes estructurals molt importants.